L'art de Grégoire Vyazdan neix de la paradoxa, classicisme i innovació, realisme i dissolució de les formes, força o decadència. Els materials més diversos, des del bronze fins al paper, cobren a les mans de Vyazda la mateixa noblesa escultòrica. El que més interessa l'artista no és la figura humana, sinó l'ànima que s'hi amaga. Investigate human spirit, soul, what is inside, the contradiction energies that are inside every human being, the tension between the body and the soul. El Museu Europeu d'Art Modern de Barcelona, especialitzat en art figuratiu, aposta decididament per aquest jove artista polonès de només 33 anys i ens el presenta com el Rodin del segle XXI. De la destrucció de l'escultura que va fer als finals del segle XX i la destrucció de la forma a la nova expressivitat, que és una recuperació de la forma més tradicional però amb el llenguatge més contemporani. Aquest equilibri entre els dos mons per mi és autènticament revolucionari. Grégoire Vyazda té encàrrecs i obra exposada a diversos països, una carrera internacional que va arrencar aquí, al MEAM, amb el Premi Internacional d'Art Figuratiu que organitza el museu.